construir la ciutat dels vostres somnis. Va, què més hi podríem posar en aquesta ciutat? I l'electricitat aquesta, d'on ve? Amb el riu, una roda. Posar una roda al riu per fer electricitat. D'un molí de vent. Molt bé, Ot, d'un molí de vent. D'una font d'energia, d'un molí de vent, no? Revaloritzen els residus, però allò, no siguis en plan, no puc llençar res perquè ho pesquen de les escombraries per fer coses. Davant d'actituds inconscients que, per exemple, això, s'està dutxant i quan s'ensabonen, tanca la gent, no la deixen. Ostres, Joel, què tens aquí? Plaques solars. Mira, aquí a l'escola, plaques solars, a la biblioteca, plaques solars. Molt bé, aquestes plaques solars, així ens hi veurem. I com passa la gent? Estem enganxant pas de vianant. Escolteu, i això que heu posat aquí al mig, que abans no hi era, què és, Ot? És un arbre de Nadal. Sí. I els gomets negres representen llibres. Llibres, que xulo, un arbre de Nadal decorat amb llibres.